Saludem a l'Aljama, l'associació cultural castellonenca, formada per un grup de persones amants de la nostra tradició, de la nostra festa, de la nostra cultura i de la nostra història. L'Aljama era la reunió de gent en la que s'agrupaven les comunitats judies durant l'edat mitjana en la península ibèrica, trilogia de cultures del medieval. L'Aljama, en l'any 2016, va distingir a la Universitat Jaume I per el seu paper fonamental en el desenvolupament i creixement de Castelló com l'adelantada d'aquest any. En nom de la Universitat Jaume I i de SAUGI, la Societat d'Amics i Antics Alumnes de la Universitat, felicitem a l'adelantada d'aquest any i a tots qui formen part d'esta associació cultural, desitjant-los que tinguin una feliç celebració d'este 30 aniversari de la seva creació.